Hello, nois i noies, benvinguts, benvingudes una vegada més aquí al vídeo blog. Què tal, com esteu? Jo estic molt bé, estic molt tranquil. Estic més tranquil que un caçador de dinosaures en ple 2019. Avui la veritat és que us porto un tema del qual se'n parla molt poc, que torna a estar relacionat amb la paternitat i que crec que us pot ser molt útil en cas que sigueu pares i en cas que no ho sigueu, com a mínim, us serà curiós. Però abans, necessito una cosa que vindria a ser... Amor! Sí, amics, necessito amor. I com puc obtenir aquest amor? Doncs gràcies a vosaltres, perquè ja sabeu que em podeu seguir a les xarxes socials. Estic a tot arreu, Facebook, Twitter, Instagram, YouTube... És que si busqueu, estic per tot arreu. És tan fàcil trobar-me. I a més, si us agrada aquest vídeo, ja sabeu que podeu marcar que us agrada aquí sota, us podeu subscriure al canal, marcar la campaneta per estar al dia de tots els vídeos nous que penjo, i a més, si us agrada el vídeo, que no costa res, el podeu compartir per xarxes socials. I sí, així em fareu molt, molt feliç i veuré que realment us agrada tot el que estic fent. Però anem a pel tema. Aquesta setmana us parlo de les cares de les criatures i què signifiquen. Què intenten dir-nos els bebès que nosaltres a vegades potser no ho entenem. Com ja sabeu, jo a principis d'aquest any vaig ser pare i ja tinc una criatura d'uns 3 mesos i clar, he anat aprenent a desxifrar el que volien dir les seves cares, les seves gallotes i entendre exactament què necessita a cada moment. Que a vegades simplement no vol res, simplement t'està prenent el pèl, però bé, això és un tema a part que avui no en parlarem. O sigui que he decidit fer això, un diccionari pare-nadó, nadó-pare, perquè tothom tingui clar què està dient la seva criatura. Sabeu com la pel·lícula Mira quin habla? ¡Lori! No le gusta. Le gusta. Me importa un pito lo que diga. No pienso hacer popó, ahí tengo mi orgullo. Allà tot era molt fàcil, perquè escoltàvem, vèiem el que deia la criatura. Vale que hi ha actors de doblatge i en realitat no, tot era ficció. Però bé, jo ho he fet real. He creat el diccionari que realment funciona. I sí, això els Simpsons ja ho van inventar fa temps. Sorpresa! Oi, estàs, que divertido! Però anem a parlar ja, a desxifrar les cares al nostre bebé, que he dibuixat jo mateix, he fet cares de bebé perquè tingueu més clar encara el concepte del que us vull explicar. Comencem amb una de les més temudes per tots els pares del món mundial, que és quan la criatura està cabrejada, vale? Dins del cabreig hi ha diferents cares. Com sabem que està cabrejada la criatura? Primer de tot, perquè plora. Sí, les criatures quan estan cabrejades ploren. I aquell so estrident, xisclaner, que saps que allà està passant alguna cosa que no funciona. Normalment les criatures ploren per dos grans motius, que és son i gana. I després l'altra opció, que és si li fa mal alguna cosa. Gràcies a Déu, la meva criatura de moment no ha tingut còlics, sembla que ja hem passat la fase dels còlics, o sigui que ens hem lliurat d'això, però son i gana n'ha tingut. I que en segueixi tenint, també t'ho dic. Diferenciem entre el plor de gana i son. El plor de son, la criatura té els ulls tancats i sol moure el cap a banda i banda, o sigui... com si estigués una mica farta de viure. En canvi, quan plora amb els ulls oberts, vol dir que té gana. I aquest plor pot anar més. Quan ja està completament desesperada, les criatures, no sé per què, aixequen el cap i tenquen molt fort els punys. I comencen a plorar, i el xisel sol ser ja, bueno, atordidor. Segona cara, que aquesta la veritat és que em fa molta gràcia, és divertida. Els bebès, quan són petits, és normal, tenen l'anus petit i els costa una mica més fer caca. I han de fer molta força per treure aquesta deposició. I és per això que fan una cara molt peculiar, que a mi em fa molta gràcia, i que consisteix en apretar els llavis cap endins, els ulls ganyegen una mica i se li fica de la cara ben vermella, com... O sigui, com un adult quan està cagant, però esclar, els primers cops que ens va passar era... Està cagant o què li està passant? No entenc què està passant.
Doncs sí, això en realitat significava que s'estava cagant. Ja us dic, és molt divertit, no sé si a vosaltres us fa tanta gràcia, però a mi em fa molta gràcia quan fa caca, perquè es queda de cop i volta quieta callada i apreta. No, no hi ha més, apreta, aquest és el concepte. Una altra cara que fa molta gràcia és la de sorpresa. Que la de sorpresa, més que res, podríem definir-la com que obre moltíssim els ulls. Una cosa així. I normalment es tiren enrere, o sigui, quan es sorprenen fan... Que després ja, la sorpresa, quan no es noten estables, les criatures les pot remenar molt, però hi ha un punt concret que es consideren elles mateixes que no estan estables i aixequen els braços cap amunt i els ulls, com us he fet abans, així... Això és que l'està remenant i està perdent una mica de l'equilibri. Que també ho entenc, o sigui, ets una criatura i no controles absolutament ni on vols anar, si vols estar quiet, si vols anar cap aquí, si vols anar cap allà, no decideixes res. Tu simplement plores quan necessites algo molt concret, però les coses simples, quotidianes, és que s'ho mengen amb patates, és que pobres criatures els portem com un sac de patates cap aquí i cap allà. I després hi ha la cara que serveix per desfer el cor de les mares i dels avis i àvies, que seria quan riuen. Quan són feliços, les galtones se li estiren cap amunt apretant els ulls i obren molt la boca, així. Sí, el dibuix queda millor que a mi perquè sembla que faci por, jo semblo un puto assassí en sèrie. Però bé, aquesta és la cara de felicitat, que també té diferents punts, perquè a partir dels 2 mesos i pico ja comencen a riure de debò, que potser és un acte reflex, que potser no saps ben bé per què riuen, perquè hi ha vegades que s'emocionen per coses que no entens, o sigui, potser estàs parlant d'una paraula en concret li fa gràcia, o un moviment d'ulls, o un moviment de la mà, i a qualsevol cosa li pot fer gràcia. A la meva, per exemple, li encanten els cascos que em pengen els fils aquells als cascos, li encanten, li fan molta gràcia, no sé per què, però li fa molta gràcia. Bueno, però amb el que es tronxa absolutament és quan faig aquest so. Això, des de petita, es tronxa. Li fa molta gràcia el... I per això, quan canto cançons, pel mig vaig fent pauses per fer... Per exemple, quan la canvio pel matí per distreure-la i perquè no li agrada que la canvin, no li agrada que la despullin ni la remenin, el que faig és cantar-li la cançó bon dia, bon dia, bon dia pel matí... I així, anar fent pauses enmig de la cançó per tenir-la distreta. La gana és una cosa que, bé... Totes les criatures tenen gana i ja us he dit que pot ser que plori, però pot ser que no plori, sinó que simplement comença a tenir gana. I és cara absolutament normal, però de cop i volta es converteixen com en una serp i van traient la llengua així. Això significa que té gana. Quan treu la llengua i va com buscant, és que està buscant mugró o biberó o el que faci la teva criatura, doncs està així, inicia en procés de començo a tenir gana, persona humana, o sigui que fes-me cas, sisplau, que la meva panxona està buida. He dit panxona, odio els diminutius quan parlem de criatures, però bé, se m'ha escapat, em sap greu. I ja per últim, la cara de son. La cara de son és bastant fàcil d'entendre perquè és bastant semblant als humans, perquè se li van tancant els ulls a poc, va fent així, rondina, també sol rondina, i a més amb els punys es va fregant els ulls. Clar, al principi fa molta gràcia perquè no coordinen gens els seus braços i les seves mans, i volen rascar-se els ulls, fregar-se els ulls, i es van quedant hòsties perquè no controla la mà i pa, pa. I o sigui, imagina't que tu vols dormir, no controles els braços i et vas fotent hòsties. Doncs sí, també torna a ser molt divertit. Com veieu, és que jo també ric per tot, o sigui, a mi em fa molta gràcia les cares aquestes que fan, les reaccions que tenen. Estic una mica tarat mental, però és que fan molta gràcia, la veritat. Crec que amb aquestes 6 expressions, més o menys, ja tothom es pot fer una idea bàsica del que intenta dir la seva criatura. Després hi ha altres truquillos, com diuen lo de les mans, per exemple, que una criatura, quan té els punys tancats, sol ser que té gana, i a mesura que va prenguent pito i baró, va obrir la mà com dient que ja està plena. Això no ho he comprovat, la veritat, ho he mirat i a vegades té el puny tancat, a vegades obert. El que també us he dit és que la meva era molt espavilada i ja de ben petita agafava el biberó perquè no s'escapés, o sigui que... Crec que també va una mica a criatures, i cada criatura, recordem que té el seu caràcter, no tots els bebès són iguals. Tenim unes nocions de van cap aquí, van cap allà, però que tingueu clar
que no vol dir que totes les criatures reaccionin igual. Bé, espero que us hagi servit aquest consell de pare novell a altres pares novells. Encara porto l'ela penjada perquè encara he d'aprendre molt, però la veritat és que mica en mica vas agafant la traça i vas aprenent cosetes de com entendre a la teva criatura. Espero que us hagi servit. Si us ha agradat el vídeo, comenteu-ho aquí sota. Si creieu que podríeu fer un tema concret sobre això, la paternitat, que us preocupa o que us interessaria, puc fer-lo, o sigui que animeu-vos i escriviu què us agradaria veure sobre el tema paternitat, a veure si us puc donar un cop de mà en qualsevol cosa. I recordeu sobretot que em podeu seguir a les xarxes socials, que no costa res, i veureu tot el que faig normalment. I a més això, si us agrada el vídeo marqueu like, subscriviu-vos i compartiu-lo si us agrada molt, que em feu un favor. Ara sí, ho deixo aquí perquè tinc altres coses a fer a la meva vida que no fer vídeos, o no? La veritat és que no ho sé. Què més tinc que fer jo? Bueno, fins la propera! Au!